Per què has vingut a torbar el meu declivi? Soc vella. Era vella fins que vas venir. La rosa més roja es desclou i és ridícul en aquest temps, en aquest lloc, indecorós, impossible, lleugerament escandalós i tot. La rosa més roja es desclou. Ningú pot aturar, ni una amenaça immanent de l'aire, ni tan sols l'oratge que ens marceix la fruita d'estiu. La rosa més roja es desclou. Això ho han de tenir en compte.